El Parc de Recerca Biomèdica avui ja és un fet, ningú ho qüestiona, però quan vàrem començar a promoure la idea, costava que s'entengués que el futur passava per crear agrupacions, sumes d'iniciatives i d'instal·lacions amb recerca científica al redador d'un àmbit universitari o d'un entorn hospitalari. Això es va desencallar per un acord importantíssim entre la Universitat Pompeu Fabra i molt concretament el rector Enric Argullol i l'Ajuntament de Barcelona, aquí de nou amb en Joan Clos i també amb en Xavier Casas com a tinent d'alcalde, que van materialitzar un acord polític però que va desencallar el que era la inversió i l'inici, la construcció del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona. Això era coincidint amb la inauguració, amb la decisió de posar en marxa els estudis de biomedicina a la Universitat Pompeu Fabra, estudis amb els quals jo hi estava directament implicat. Era una època on ja hi havia també cert coneixement de les virtuts d'organitzar espais, clústers, agrupacions, on hi puguin conviure perspectives més bàsiques, més clíniques, també el món de l'empresa. I aquesta era una oportunitat, la que teníem aquí, perquè la zona de l'entorn de l'Hospital del Mar tenia grans oportunitats de transformació. I aquí ens vam afegir de seguida a una oportunitat, que era un camp de futbol que hi havia al costat de l'Hospital del Mar, i per tant era un solar que quedava buit, amb alguns compromisos amb el barri, però buit per alguna iniciativa que valgués la pena. La idea del Parc de Recerca Biomèdica neix mentre jo era director de l'IMIM, de l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica, que era una responsabilitat que vaig assumir a proposta del regidor en aquells moments, Joan Clos, i ja des que vaig agafar aquesta responsabilitat, era l'any 85, ja vaig començar a donar voltes a l'oportunitat de créixer, de sumar amb altres institucions i de dotar d'un nucli de recerca bàsica important el que era un establiment assistencial sanitari rellevant i amb moltes possibilitats. La idea es va anar gestant, però va tardar els seus anys. Vaig trobar la complicitat a una idea embrionària de parc científic, de parc de recerca, de desplegar alguna cosa de rellevància físicament al costat de l'Hospital del Mar. I aquí també es va crear una altra oportunitat, que és el poder tipificar aquest solar com un solar destinat a parc biomèdic i no a altre tipus d'equipaments, s'havia de destinar a equipaments. Això va ser acceptat per l'Ajuntament, crec que era l'any 89, era ja quan s'estava seriosament parlant de presentar la candidatura de Barcelona i organitzar els Jocs Olímpics. En aquells moments vaig aconseguir aquest canvi urbanístic que després va ser fonamental per acabar fent el Parc de Recerca de Biomèdica aquí i que en aquest solar no hi passessin altres coses legítimes però que no haguessin tingut res a veure amb la recerca. En el parc hi ha hagut esdeveniments que jo crec que han estat tots ells molt rellevants. Haver pogut rebre cap a l'any 2017 un nou centre de recerca internacional, el Laboratori Europeu de Biologia Molecular, el IMBL, que és un satèl·lit d'una organització europea que feia molts anys que no prenien decisions de posar cap altre satèl·lit a cap altre lloc d'Europa. N'hi ha una a Itàlia, n'hi ha una al Regne Unit, i en el moment que decideixen un nou satèl·lit, crec 20 i escaig d'anys després,
doncs decideixen posar-ho a Espanya, a Catalunya, a Barcelona i en concret el podem acollir al Parc de Recerca Biomèdica. Això és molt rellevant i això ens dona una fortalesa enorme. Quan s'està amb nivells molt competitius, de màxima internacionalització, només hi ha un repte, és saber captar el millor talent del món i saber-lo retenir el temps apropiat perquè fructifiqui al màxim mentrestant nosaltres. Nosaltres pensem que el talent en ciència és un talent que es mou i el nostre objectiu és captar-lo. Per això s'han de tenir bones infraestructures, s'han de tenir un molt bon ambient científic. I un altre fenomen que s'ha acabat produint des del parc és que hem acabat sent proveïdors de talent per a altres centres de tot Espanya i de Catalunya. Alguns centres d'aquí del parc tenen una norma i és que la gent que lideren els grups tenen una permanència limitada, que pot ser de 5, 7, 9 anys, i després han d'anar a buscar feina a altres llocs. Això a vegades costa entendre-ho, perquè la renovació és important, però això també fa que la salut, diguem-ho així, la salut científica es conserva bé i, a més, portem, insisteixo, talent a altres centres. Un dels fenòmens que ha passat amb el Parc de Recerca Biomèdica és que pocs mesos després de ser inaugurat, l'edifici ja estava ple. Els que havien d'omplir l'edifici estaven, com aquell qui diu, estaven rondant. S'havien llogat espais a centres propers, hi havia gent en prefabricats, i conforme l'edifici s'anava adequant i s'anava acabant, els centres anaven arribant. I, esclar, aquí sempre hem tingut aquest repte, aquest problema, i és que estem curts d'espai. Si alguna cosa necessita el món de la ciència quan té èxit, el món de la ciència quan té èxit capta més recursos, per tant té més capacitat de contractar personal, de tenir equipament, i per això es necessita espai. El món de la ciència, el tema de l'espai, és un tema fonamental. I aquí ja vam néixer que ja pràcticament això estava ple. I aquest és un dels reptes que tenim, que d'aquí poc temps en part quedarà resolt, perquè molt a prop d'aquí, a l'altra banda de la Ronda Litoral, s'està desplegant una nova iniciativa de la qual nosaltres en som cosins germans, en el marc de la Universitat Pompeu Fabra, a l'antic, el que en dèiem l'antic Mercat del Peix. Allà s'està desplegant 3 edificis més. Un d'ells, per exemple, serà per l'Institut de Biologia Evolutiva, que ara viu a mitges aquí, en aquest edifici, i en un edifici proper a l'Institut de Ciències del Mar. Però allà també es farà un edifici molt important, el farà el BIST, i això suposarà l'arribada de nous recursos de recerca biomèdica aquí a prop i també una certa capacitat d'expansió. Crec que és llei de vida. Jo crec que també ara estem davant de reptes que alguns tenen una visió de que s'hi han de remengar i no hi poden perdre un minut, d'altres el veuen més de lluny, però aquests primers seran els que estaran al mig de la història, dels nous canvis. I avui tenim reptes importantíssims en el camp de la intel·ligència artificial, en el camp de la sostenibilitat del planeta, per dir-ne dos, no? La gent del futur, la gent jove, ha d'estar implicadíssima amb això, perquè si no quedarà fora del curs de la història que ve ara. I tot va molt de pressa. Et quedes pensant per tu. I com t'agradaria que continuï? Si ens poses un pla de jubilo? No, el parc continuarà, no em preocupa. A veure, una de les coses que m'ha preocupat dels projectes en els quals he estat implicat
i que trobo més important és que els projectes han de ser prou sòlids, han de ser prou consistents com perquè puguin perdurar sense necessitat de ningú. No hi ha ningú imprescindible. O sigui, l'important és que els projectes tinguin una maduresa com per continuar. Jo crec que el parc continuarà, perquè el parc té uns lideratges impressionants. Jo he vist ja passar 2 i 3 directors diferents als centres, en alguns centres, i aquests canvis no han fet res més que anar cap amunt, cap a millorar. I, per tant, crec que l'important és que les coses s'han de fer de manera que perdurin, i si perduren vol dir que tenien la seva consistència. Aleshores, les persones potser és el de menys. Esclar que són importants per engegar, però hi ha renovació, hi ha moltíssima gent jove que té a les seves mans el futur, i el futur ho han de decidir ells.